Els Ports i l'Alt Maestrat són comarques interiors amb grans extensions muntanyoses i amb una població escassa i en regressió. El Baix Maestrat, en canvi, és una comarca costanera i molt més poblada gràcies a una economia molt activa centrada en la pesca, el turisme i l'agricultura. Al sud de l'Alt Maestrat se situa la comarca interior de l'Alcalatén, que es caracteritza per un gran dinamisme econòmic basat en la indústria ceràmica. Morella als Ports, Albocàsser a l'Alt Maestrat, Vinaròs al Baix Maestrat i l'Alcora a l'Alcalatén constituïxen els centres urbans més importants de la zona. Hi havia alrededor de les 300 masies al terme i cada masia, unes en les altres, se podia calcular que hi havia un parell de puestos de treball fijos. Llavors, el dia de la joventut ix la dansa de les gitanetes, el dia del gremi de ramaders i llauradors ix la dansa dels llauradors i el dia de l'Ajuntament ix la dansa dels torneros. Sí, la gent, els dissabtes per la nit, hi ha diversos bars, hi ha 2 discoteques. La majoria dels bars estan per este carrer principal, pel carrer principal, i anant cap a dalt està la discoteca, en aquest carreró d'ahir està l'altra discoteca. La gent se va repartint primer als bars i després a la discoteca. El sexeni és una festa de tot el poble que fan uns treballs cada carrer que passa la professor i en el que col·laboren els del carrer i a la millor també altres veïns que ajuden. El sexeni, sabeu, és una festa que se fa cada 6 anys i jo crec que és una festa que es fa és una festa popular, de veritat que sí, perquè la fa la gent del poble. La veritat és que porta molta feina per la gent normal del poble, per la gent que viu així a Morella, i se treballa molt, durant tot l'any anterior al sexeni, se treballa molt per l'adorno dels carrers, que és una verdadera obra d'art. I jo treballo com a administratiu a l'Ajuntament de Morella. Se fa per gremis, el gremi de comerç, el gremi de l'Ajuntament, després la noblesa, i ho fan per grèmits i, clar, cada grèmit ho prepara tot el millor que pot. Festivals de matí, des de luego, la cosa de la missa, i després per la tarda hi ha la cosa lúdica, diríem. La festa seccional, així a Morella, la gent l'ha preparada amb molta il·lusió. Si anaves a l'hivern, la veritat és que poca cosa, perquè la gent no... Ara a l'hivern hi ha molt poc de moviment. Si de cas, sobretot a l'estiu, no? Penso jo que a l'estiu podria hi haver diversió perquè com tenim al Cosebre, tenim una part del poble, diguéssim que toca la costa. Una de les coses que, per exemple, més s'està estenent aquí al poble pel que fa al retrobament de la festa pròpia de Sant Vicent és l'interès perquè els cavalls tornen a estar novament dins de la població. Sabem que és un poble agrícola, que aquest poble de mica en mica ha anat passant a agarrar els tractors en compte dels matxos, els cavalls o altre bestiar que feia servir per a les seues llaurances i, diguem-ne, el camp. Però llavors el que més convindria seria, penso jo, tornar a traure aquests costums antics i fer-los novament festa. Com heu pogut comprovar, el parlar de les comarques que acabem de visitar presenta unes característiques molt peculiars. Anem a ressaltar ara els trets més importants. S'emmudix la R en posició final de paraula, carrer, passar. Es manté la D intervocàlica en paraules com llaurador i torrada. Es conserva l'article masculí lo, lo dia, lo matí. La primera persona del present indicatiu presenta la terminació o, jo treballo. L'imperfet de subjuntiu es fa en es o en as, en alguns pobles d'esta zona. Així es diu jo cantés, tu cantesses, i en algun poble es fa jo cantàs, tu cantasses, etc.